T'embolicaré una mica tu, Bueno, igualment, No vale. s'ha preparat, Bueno, m'emboliques. Abans em preguntaven que no havien vist a Paler, és escultura, va ser una invitació que va fer la Fundació Vilacarra per participar en una exposició a Ginés a veure amb la pandèmia, però aquesta escena ara no allò de projectar una cosa. Jo vaig trobar un problema amb els turistes a Sant Boi, jo he vist a l'Hospitalet, la feina va ser meva anar passant pel poder al taller amb tota l'època del confinament i post-confinament, amb els diferents entrebancs i entrebancs. Al final la vaig poder fer, la vaig plantar allà, la vam posar d'una manera amb un rajot, no es veia, és una peça petita, i ella, no ella, sinó en aquest temps vaig arribar a fer uns 70 poemes. Emprenyat, acollonit, preocupat, decepcionat, moltes coses. Però el que més em va sortir va ser que no són només les dues persones que s'anomenen, sinó que moltes més han anat desapareixent. I ja ho sé, té una dada determinada, van passar coses, un dia faig així i dius, ostres, no estic sol. I llavors jo vaig dir-ho, el meu dret a denunciar. Això sortirà també en un llibre es presentarà properament. Però el poema, a part de les persones que el podien haver dit, m'agradaria que una veu, ja jo no parlo, no sé voler les paraules, ho llegir mai. Per això seria embolicar-la. Vale. Absències. Anem quedant impregnats d'absències. Sigilosament van colant-se per les escletxes silents del cervell. Absències de mirades enamorades, còmplices, profundes, honestes, amigues, tendreses de fons d'ulls estimats. Llargs dies de jornada curta, descoratjat, cerques i, girant l'esguard, solament trobes la fredor de la paret del petit espai que, orfe de pietat, cruament et retorna al buit, interiorment encastat, profundament sentit de les absències. Abril del 2020, temps de confinament, Covid-19, amb Isabel Clara Simó i Arnau Puig al pensament.